Doncs aquesta tarda s'inaugura l'Hort Urbà Llavor Groga, un projecte de sensibilització del barri de Sant Genís dels Agudells. Ens trobem ara mateix en plena festa, acaba de començar fa una mitja horeta aquest espectacle que està a càrrec de la companyia La Bleda. És un espectacle familiar i el veiem un segon d'ells. Ai, aquí no hi és, aquí no hi és! Tu, no estaràs amb la poma! Aquesta fruita és... Però aquesta poma és de la Blancaneus i es quedarà ben adormit si està aquí dintre. Aquí no hi és! Cuca escorbut! Després de veure uns segons d'aquest espectacle, parlem amb la Iolanda Coll, la directora del Centre Cívic Casa Groga, el centre que organitza l'acte i el principal promotor d'aquest hort urbà. La tarda ha començat amb una fira d'entitats i també ha continuat amb la celebració d'activitats infantils, però s'acabarà amb la inauguració de l'hort urbà. Exacte. Precisament la nostra intenció és impulsar aquest nou projecte que es tracta efectivament d'un hort urbà, un espai verd, perquè els usuaris puguin interaccionar amb el medi, especialment precisament els infants. És a dir, el que nosaltres és crear aquest espai intergeneracional que ells, petits, conrearan, veuran créixer i consumiran això que, allò que ells mateixos han conreat, però sempre amb l'ajuda d'adults experts. Aquí hi ha un intercanvi de coneixements entre els dos i a partir d'aquí, a banda d'això, ells començaran a comprendre conceptes com alimentació sense pesticides, aliments frescos... Perquè a part de ser un espai d'interacció amb el medi ambient, és això, també és un espai ecològic. És un espai exactament que pretén fomentar hàbits de vida saludables, agricultura ecològica, sostenibilitat... És parar un momentet aquesta rapidesa que tenim, tot ho fem ara, tot és immediat. Donem aquest espai pels nens perquè es puguin parar, perquè puguin reflexionar, perquè puguin veure créixer això, allò que ells mateixos han conreat. I també el que volem és crear sinergies. Un espai de cohesió social també entre els veïns. Social, exactament. Crear sinergies veïnals, consolidar el teixit associatiu. La mostra és aquesta tarda, la participació ha sigut molt gran. Hi ha gent interessada aquí a crear una cooperativa agrícola que acompanyaria tot aquest projecte i, efectivament, el que volem és, amb aquesta festa comencem aquest nou cicle que treballarem durant tot aquest any a través d'aquesta excusa de l'hort urbà. Perquè hi haurà diferents activitats al llarg d'aquesta... Evidentment, o sigui, el que volem és articular projectes durant tot l'any transversals en relació amb aquest hort, amb tallers a través del centre cívic, amb tot aquest trasbassament de sabidoria d'aquesta gent gran i no gran, és a dir, d'adults a petits, i conservar i mantenir tot això a través d'aquesta conjunció de gens, no? I no només hi participa el Centre Cívic Casa Groga, sinó que també hi col·laboren altres entitats i altres associacions. Evidentment, o sigui, el Centre Cívic i la Ludoteca Casa Groga és només l'impulsor d'unió de totes aquestes inquietuds que ja estaven aquí, que ja es demanen a través de l'associació de veïns, a través de col·lectius, de diverses entitats, d'aquesta gent, veïns, que estan molt interessats en crear una cooperativa al barri, i nosaltres amb aquesta festa el que fem és impulsar i propiciar aquest retrobament entre totes aquestes persones que veritablement seran les que faran possible i viable aquests diferents projectes. I aquest acte d'inauguració, que hi serà present la regidora del districte d'Horta-Guinardó, Mercedes Vidal, com serà? Doncs mira, aquí han participat moltes col·lectius, moltes activitats, òbviament sense ells nosaltres aquí no haguéssim fet res. Després hi ha hagut una xerrada envers aquest interès amb la cooperativa, amb molta afluència de públic. Òbviament, pels més petits, fem aquesta presentació d'aquest espectacle de la Cia Bleda amb aquest contingut sensible a tota la temàtica que estem tocant. I ara tindrem una sorpresa, que serà la Petit Sof, que ens portarà com el flautista Hamelin a la porta d'aquest hort urbà, que ha quedat un espai molt bonic. Teníem aquell espai oblidat i de sobte l'hem convertit en un hort acollidor i bonic, ja ho podreu veure.
I, bueno, i finalment serà això. Acabarem amb la planta de la primera llavor per parlar als nens. Doncs moltes gràcies, Iolanda. Doncs ja ho veieu, ara mateix s'està a punt d'acabar aquest espectacle familiar a càrrec de la companyia La Bleda i en breus moments tots els nens es traslladaran fins on hi ha l'hort urbà i plantaran aquesta primera llavor amb la regidora del districte d'Horta Guinardó, Mercedes Vidal. Ho farem amb una endevinalla. Atenció, eh? Una endevinalla, eh?